a la Casa Aimat, espai de creació. Soc la Núria Benet, responsable de cursos i tallers dels centres d'arts visuals de Sant Cugat. Casa Aimat és un espai municipal dedicat a la formació i al suport a la creació de les arts plàstiques i visuals i està enfocat a tots els públics. Casa Aimat ha acollit el Museu del Tapís Contemporani, que ara és el Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani, i la Casa Aimat és espai de creació des del 2017. A Casa Aimat oferim cursos i tallers que posen l'èmfasi en el procés de creació multidisciplinar i basat en diferents tècniques artístiques. Programem workshops i masterclass que fomenten aquesta transversalitat, fomentem la tècnica del tapís com a llenguatge artístic contemporani i llegat artístic de la ciutat, oferim espais de creació per a artistes a través d'una convocatòria, allotgem i recolzem també a projectes, entitats relacionades amb activitats artístiques de la ciutat. El Covid i aquesta pandèmia ha estat un repte per al centre i per tots nosaltres, però sí que he de dir que ens ha ajudat a créixer a tots els nivells. Ara que està molt de moda dir de sortir d'aquesta zona de confort, doncs realment ha estat així. I sí que he de dir que, malgrat tot, ha estat una experiència fins i tot, en certa manera, positiva en el sentit d'això, d'explorar noves vies i d'adaptar-nos a noves situacions. S'ha creat fins i tot un caliu, perquè estem fent formació online. Inicialment creiem que seria molt distant i molt freda, i no ha tingut res a veure amb tot això, sinó que fins i tot la gent se sent molt acompanyada en moments complicats. L'art per mi és màgia i aquí a Casa Aimat n'hi ha molta de màgia.